Sí, la 351, que parla d'allò dels abocaments il·legals de combustible a la via pública que denuncia Ciutadans. A mi m'ha fet recordar el tema de la contaminació de l'aqüífer del Pla de Quart. Recordeu que la passada legislatura es gastaren 1 milió d'euros en adequar el Pou del Santíssim. 1 milió d'euros. Igual que haver fet primer una analítica per veure que no es podia treure ni una gota i estalviar-se 1 milió d'euros. Bé, en qualsevol cas, ja que està fet el nyap, sí que convindria fer una analítica de l'estat de l'aqüífer per veure realment quina és la situació hídrica de l'aqüífer i sobretot per veure si podíem recuperar-lo a efectes d'ús públic. En altres municipis s'utilitza per a jardineria, per a reg de parcs municipals, etc.